Sota un cel que amenaçava pluja, es va donar la sortida a les quatre categories que competien en aquesta cursa tan particular. De les quatre, les que van comptar amb més assistència van ser les dues primeres, aquelles dedicades a nens i nenes d'entre 6 i 9 anys. A les 7 en punt de la tarda es donava el tret de sortida a la primera. El recorregut de 400 metres de llargada el van fer els més petits després d'una sortida on els pares, expectants, no van parar d'animar els seus fills. Una vegada acabada la primera de les curses, no es van parar de repetir els aplaudiments, així com en els tres següents. I és que el realment important en aquest dia era la participació dels joves, sempre per sobre del resultat. La cosa es complicava cada vegada més a mesura que els nens es feien més grans, ja que els participants havien de recórrer una major distància. La categoria dels més grans, de 12 i 13 anys, van completar un circuit de 2 quilòmetres de recorregut, en el que el podi no es va conèixer fins ben pocs metres abans de la línia d'arribada. A mesura que finalitzaven les curses, l'organització oferia beguda i una peça de fruita a tots els participants. On menjar-ho tot ja és cosa de cadascú, i n'hi ha que se les empescaven per continuar gaudint de l'espectacle mentre recuperaven forces. Després de la darrera arribada es van procedir a l'entrega de premis als tres primers classificats a cada categoria, tant de femení com de masculí. Finalment, hi va haver un total de 21 premiats per quedar entre els tres primers, als quals s'hi ha d'afegir els agraciats que van guanyar algun premi al sorteig que es va celebrar per tancar l'acte.